Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Dissenyen una llet amb un probiòtic per reduir la inflamació intestinal dels celíacs. Investigadors del Centre Superior d'Investigacions Científiques, CSIC, han participat en la creació d'un nou tipus de llet dissenyat especialment per reduir les alteracions que pateixen els celíacs. La llet, que és en pols, conté Bifidobacterium longum ESO, un probiòtic que redueix la inflamació i reforça la flora intestinal de les persones amb intolerància al gluten. Aquest producte, anomenat Procelíac, és el resultat d'una investigació de 9 anys en què han participat el CSIC, Biopolis i Central Lechera Asturiana. S'espera que es comercialitzi aviat, després que s'han fet assajos clínics amb èxit en 40 nens celíacs de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona i el Sant Joan de Reus. També és apte per a adults, ja que aporta els nutrients necessaris en la dieta diària.